On die? Si avui és el puto dia de les eleccions i jo aquí a Sud-àfrica fent la migdiada. Vaig a trucar a la Queca que voti per mi. Hola, Queca. Sí. Oh, sí, sóc jo. Sí, estic bé, tranquil·la. Que sí, que menjo bé, no pateixis. Escolta'm, m'has de fer un favor. Sí, has d'anar a votar per mi. Sí, tranquil·la. Agafa el meu carnet de soci i jo et guio. Sí, ja veuràs, no pateixis. Vale, surt de casa. Cap a baix. No, a la dreta. Passa a la dreta, passa. No, jau aquí, jau. Estava en el semàfor? Sí, passa endavant, doncs, passa endavant. Vinga cap amunt. Veus aquestes flors d'aquí? Menja-les. Sí, que necessites forces per arribar al camp. Tu fes-me cas. Tira cap a l'esquerra. Però, Piqué, es pot saber què collons fots? Coi, el que deies! Dreta, he d'anar cap a la dreta. Esquerra, he d'anar cap a l'esquerra. Jeure, menjar flors. Això què és? Una nova mena d'entrenament del bosque. Vine cap aquí, Gamarús, que estava parlant amb la Queca. Home, haver-ho dit abans. Queca, sí. No, exacte. Estàs davant de la porta? Molt bé. No, sí, entra. Exacte, tens el carnet? Sí, tranquil·la. Digue'ls-hi que vens de part meva. I ja saps, allò dins l'urna. Perfecte. Molt bé. Saluda al Javi. Vinga, adéu, guapa, adéu. Ai, bé. Ja he complert amb el deure del soci. Ostres, que no li he dit a qui havia de votar. Bé, confio en el seu criteri. La Queca hi entén molt més que jo. Coll de Gerard.